Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuïta. Clínica Dental Riu, i somríe-le a la vida. El segon dia de Festa Major de Martorell, dedicat a la patrona Santa Maria, ha estat marcat per un conjunt d'actes plens de tradició, música i diversió. Al matí la jornada ha començat amb l'ofici solemne de Festa Major, una celebració de l'Eucaristia en honor a Santa Maria. Una cerimònia que ha estat acompanyada per la presència dels gegants, capgrossos i diables de la vila. A continuació, a la plaça de l'Església, els gegants han tancat la seva participació amb un recorregut fins a la caserna, tancant així la seva participació en la festa. Al migdia seguit amb el concert Vermut, protagonitzat per Toni Carlo, que ha captivat el públic amb un emotiu homenatge a Joan Manuel Serrat, revisitant les seves cançons amb tocs de jazz, swing i bolero. A la tarda, la festa ha continuat amb una divertida holy party plena de colors, música i confeti, seguida per la tradicional gelatada popular i la ballada de sardanes amb la cobla Maricel. A mesura que la nit ha anat caient, el correfoc ha omplert els carrers de foc i llum, oferint un espectacle impressionant pels carrers que envolten la Rambla de Pep Ventura. El punt àlgid de la nit ha estat amb el concert de De Marco Flamenco, conegut per les seves cançons que exploren els matisos de l'amor i el desamor. Unes 15.000 persones, segons dades de l'Ajuntament, han omplert el carrer de Josep Vilar. El flamenc ha donat pas a l'electropop en Nebulosa, el duo que va representar Espanya a Eurovisió 2024, i la nit s'ha tancat amb una sessió del DJ Quim Martínez. Demà la festa continuarà amb una refrescant festa d'escuma a la plaça de l'Església per començar el dia de diversió assegurada.